L'11 de maig, el proper diumenge, celebrem la Jornada Mundial per a les Vocacions. Per tractar d'aquest tema hem convidat el delegat del Servei d'Orientació Vocacional, el mossèn Jordi Callejón, benvingut. Gràcies. La primera pregunta és que surt sola. És a dir, en aquest moment, que sembla que hi ha poques vocacions, ja no només per a prevera, -pre sinó per a diacres, per a ja, religiosos, religioses, eh, tenir un càrrec com aquest, d'orientació vocacional, promoure en tot cas o cuidar les vocacions, és una responsabilitat més pastoral o és una molt gran responsabilitat pastoral? És una gran responsabilitat, però el que acabes de dir no és una mica... no és gaire cert, eh? perquè mira, ser cristià és una vocació i Déu crida, crida tothom. Eh? I per tant... Això és, el, això és filar molt prim. Sobre que, sí, jo, eh? el, que està, el que està en crisi no és la crida, és la resposta. Per tant, sí que, que és complicat, complicat desvetar eh, a la persona que potser Déu l'està cridant per una vocació més específica dintre de l'església i ell se n'ha de donar compte. o ella se n'ha de donar compte. perquè estem parlant de tot tipus d'evocació dintre sí, de l'església, para sí, sí. a l'orella eh? i saber escoltar i, I rebre tant. el missatge. En tot cas, al vostre departament, en aquest moment, quins objectius us heu marcat? Cap a on aneu? Què teniu al cap de fer? Bé, eh, des del setembre, que va canviar el Servei d'Orientació Vocacional, fèiem un grup al voltant de mossèn de Jordi Font, que, era, mm -hmm. que és el vicari episcopal per les vocacions i, i rector del seminari. Som quatre o cinc preveres que formem aquest equip del Servei d'Orientació Vocacional. Aquest equip eh, tradicionalment és més ampli, eh? forma part també eh, religiosos i religioses juntament amb el delegat de la, de la, de la, de la vida consagrada de la diòcesi que eixamplem una mica eh, el nostre equip. Objectius, eh, el que hem dit, no? fer, fer desvetllar a les persones la crida que Déu, que Déu els hi fa orientar eh, el qui et toca la porta, que, mm, quin camí Déu vol que agafi. Eh, sobretot és un acompanyament personal a moltes persones, però a mi no m'agradaria que, que es veiés més com de dir no, és que aquesta gent volen que, es, que van directament als capellans, eh? eh? Sí, per què no? Perquè tenim, tenim eh, dèficit eh, de vocacions del presbiterat, però també és un acompanyament fins i tot a la vocació laical compromesa, eh? ser laic enmig, enmig, enmig de la diòcesi i comprometre't amb la teva església i treballar per la teva església. És a dir, és un ventall molt gran eh, de, de vocacions. I per tant, eh, específicament estem amb això, eh, ja ho hem dit, a l'orientació, i a part hem creat un espai vocacional per, més específicament per desvetllar la vocació presbiteral, eh? que, és el, que és el que necessitem amb més urgència. Això és el monestir de Sant Daniel, crec, no? Això és el monestir de Sant Daniel. Ho hem anat variant entre Sant Daniel i el seminari. I han estat quatre o cinc joves que hem estat acompanyant, joves grans, eh? Aquella, allò de, de fa anys, o el, el nen petit, que això gairebé Mm, és molt circumstancial però sí que trobem el jove universitari que es qüestiona el, el poder ser cap allà o no eh? i per tant és una mica aquest, aquest acompanyament Aquest ajudar a redescobrir aquesta crida o aquest eh, ajudar que escoltin la crida, com, com es fa? Com, què feu? Com ho feu? És molt complicat perquè, perquè vegen de, de diferents procedències ja. i de diferents moments vitals i per això intentar posar-los a tots a la mateixa olla és molt complicat. Per no? ja. tant, es fa amb un acompanyament personal, eh, amb una coneixença més, més, més personalitzada de les persones, amb un posar en contacte també amb diferents eh eh sentís o o viure la la, la vocació dins de l'església és molt complicat, eh. Jo fa fa un any que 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 ja estic batallant i com que també sóc el delegat de joves, la passó amb joves és molt més eh eh fàcil, eh? Perquè és acompanyar un jove i però la passó vocacional, com que és més específic, eh eh és molt més complicat, es darà més a poc a poc. Has de donar més llibertat a la persona que acompanyes. Has de pregar molt per aquella persona. Bueno, és a dir... No, no, és... I, I està disposat, imagino, que després d'aquest acompanyament, que pot durar mesos, un any o dos, aquella persona digui, no és el meu. Sí, està disposat. Aleshores, en aquell moment, un eh, se sent decebut. Jo crec, o... Eh, home, és a dir, si ens ho miréssim com Aquí està, empresarialment... és, és, lo el, el, el que volia anar, perquè no s'ha de mirar no, empresarialment. També, si ens clar. ho mirem empresarialment, dir, ja n'hem perdut un per l'empresa, eh? exacte, exacte. però ens hem de mirar no. com, com aquella persona que ah, ha de tu, descobrir exacte. la seva vocació. No? Exacte. És com quan estàvem al seminari, que sabia molt de greu que aquell amic teu eh, et deia t'agafava el dia abans de marxar i et deia que se n'anava del seminari, no? I tu pensaves, com pot ser possible si que no hi és molt trampat? I, i a la llarga, penses, ell havia de trobar el seu, el seu camí, la seva vocació, el seu espai dintre de l'església i potser no era aquest, no? I per tant, doncs, hem, hem, de, hem de que el protagonista no, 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 és el que acompanya, sinó clar, que el protagonista clar. és Jesucrist i Jesucrist és el que crida. Això pot ser una mica més difícil ara, no? Perquè, clar, l'altre dia parlava una persona, un capellà gran, que me deia, enyoro els seminaris menors. És clar, en aquella època, eren altres èpoques, lògicament, altres moments de la societat, clar, entraven nens petits, molts sortien, no passaven al seminari major, però clar, no deixava de ser una pedrera que d'aquí, és clar, d'aquí sortia gent, no? Clar, ara això no es produeix, van desaparèixer els seminaris menors, ara s'entra ja en carrera universitària a una certa edat, Ventatge, desavantatge, o és el que hi ha? Bé, és el que hi ha. A mi em sembla que que tan, tan bona és una vocació que ve, que ve de petit com una vocació que la descobreixen de, de, de gran i en els seus avantatges amb una i amb una altra i els seus inconvenients amb una i amb una altra, no? Però jo crec que, és, que hem d'estar atents a, a totes les edats i a totes les persones que deus enviar. Sí que és veritat que abans les parròquies tenien més possibilitats de nens i d'adolescents perquè feien descolants, Clar, perquè exacte. eh, això tot això s'ha acabat, perquè la figura del vicari era el que, el que impressionava, com menys vicaris tenim, eh, la pastoral vocacional s'ha anat ressentint, però s'ha ressentit la pastoral vocacional, la pastoral amb joves, o sigui, tot, tot tipus de pastoral que, que, que tocava eh, eh, infants, adolescents, amb la figura del vicari, el desaparèixer el vicari la cosa la cosa s'ha ressentit, no? Però ara es veuen miracles. Jo, des de que sóc el, el delegat del pastoral vocacional, eh, tracto més amb gent de vocació a la vida cristiana, eh? o sigui, que no pas que també, eh? però a la vocació més específica, no? És a dir, primer hem, hem de redescobrir el fet de, de que ser cristià és una vocació i que, i que Déu et crida a viure eh, el seguiment a Jesucrist. I a partir d'aquí, yeah. quan tu tens una vida cristiana sòlida, estàs obert eh, al, que, al que el Senyor et demana. No? Per tant, el, que també, el, el gran problema és que aquest, aquesta crida a la, a la, a la, a la vida cristiana, sí, sí, no. aquí està el problema. Eh? Moltes gràcies, Jordi, per haver vingut i ànim amb aquesta tasca important del Departament de Pastoral Vocacional, que no deixa de ser un repte, imagino. Sí, eh? estem molt animats. Gràcies. I vostès ja ho saben, el proper diumenge dia 11 pregarem tots per les vocacions.